La Penya busca la seva cinquena victòria a la pista del Cap Estepona Jardín Costa del Sol. Per part de la Penya, dirigida per Jordi Vizcaíno, venen amb un balanç de 7 victòries i 3 derrotes després d'haver guanyat el passat dissabte 18 de novembre al Club Baloncesto Alcobendas i les fa col·locar a la segona posició. Per part del Cap Estepona, van guanyar aquest divendres 24 de novembre al Pic en Claret per 80-45 i estan col·locades a la quarta posició amb un balanç de 6 victòries i 4 derrotes. Aquest partit és especial per una jugadora del Cap Estepona que va jugar la temporada passada al Joventut de Badalona, Alexandra Parcenska. Per part de l'equip, dirigit per Jordi Vizcaíno, tenen la baixa confirmada de Marina Viñoa. Per part del Cap Estepona no tenen baixes. Hem de vigilar molt amb l'Estepona, que és un equip que anota més de 80 punts per partit i és un equip que a la seva pista és difícil de guanyar. La Penya, per la seva part, porta la millor ratxa de 4 victòries seguides i a sobre és dels millors equips visitants de la categoria, on només han perdut un partit i l'han perdut a la pista de l'Ardoi. Aquest partit es disputarà aquest diumenge 26 de novembre a la 1 del migdia al pavelló Pineda. Força Penya!